Dos motius. Per una banda, inaugurem la sala de projeccions del Centre Cultural Caixa Ontinyent, una magnífica sala amb un equipament i condicions ideals per a veure cine. Des de Montilla donem les gràcies a Caixa Ontinyent per haver fet realitat un espai tan necessari per a Ontinyent i per haver-nos cedit la sala per a la projecció d'avui. I esperem, com diem a Casablanca, siga l'inici d'una gran amistat. Per altra banda, tenim la sort i l'honor d'estrenar a Espanya la pel·lícula de Carlos Felici. No sé si ho pronunciaré, jo que els idiomes sóc de pena, em vaig apuntar a l'escola oficial d'idiomes i em van expulsar només entrar. Ha dirigit la pel·lícula que no va veure avui, La lucha de l'ombra, la seva òpera prima, i que ha rodat molt a prop d'ací, en una finca d'Agullent, amb extres, figurants i comerços d'Ontinyent que han col·laborat amb Carlos. Així, el nom de la nostra ciutat s'ha unit a la lucha de l'ombra per tot arreu. Amb aquesta estrena, el Montilla continua amb el seu espírit de col·laboració amb els joves realitzadors que tenen en el Cineclub un espai on presentar els seus treballs i que cada vegada hi són més i de millor qualitat, com hem pogut gaudir a les diverses edicions de la Mostra de Cinema d'Ontinyent i en el primer concurs de curtmetratges. Esperem i animem a continuar aquesta producció audiovisual. No vull allargar-me per a que siguin els protagonistes els que parlen i passar tot seguit a veure la pel·lícula. Sols em queda presentar a Josep Delgado de Molina, ontinyentí, ajudant de direcció del Lucha de l'Ombra i el responsable que la pel·lícula s'hagi rodat a les nostres cases. A l'altre costat, Julieta Marroco, brasileña, afintada a Barcelona, i actriu de teatre i de cinema. Carlos Felici. Ni una. No hemos dado ni una. És de la població italiana de Foggia, al sud de la península. Amb 25 anys és llicenciat en literatura, cine i lingüística per la Universitat de Roma. Doctor cum laude amb una tesi sobre l'obra de Pirandello i la seva traducció al català. És autor i actor de molts curtmetratges des de l'any 1204 fins al 1000, que presenta